Bueno, Marc, suposo que hi ha ganes de debutar si et deixen i d'aportar a l'equip, que és el que es tracta, no? Sí, la veritat que sí, no? La veritat que he estat, bueno, doncs, com bé sabeu, 2 partits sancionats, però pues, que han sigut molts més i bueno, pues, si el míster pues, considera oportú, no, pues, encantat d'aportar la meva experiència, el que ja tots sabeu com soc i ja pues, preparat no, per el partit d'Olot, que serà una guerra. Parles de guerra a la tercera jornada de Lliga, Això vol dir que hi ha molta exigència en aquest equip. Sí, bueno, com vosaltres bé sabeu, al final pues els partits, no? Sobretot com a visitant, pues són així, no? En ningú camp te regalen res i en tots els camps pues, toca batallar per a intentar treure els 3 punts. Escolta una cosa, des de fora, com has vist l'equip? Ho dic perquè vam veure una molt bona imatge, sobretot la primera part de València, l'altre dia no tan bona. Per què ens hem de quedar, Marc, tu que estàs dins del vestidor? Bueno, pues està clar que és molt pront, no?, per treure conclusions, però sí, jo que te puc dir que entrene pues, dia a dia, no?, en els companys, l'exigència que hi ha, no?, la competència, com la gent va als entrenaments. Jo de veritat que fa temps que no veia un equip que entrenar conforme entrenem, no? Que al final la gent que al millor pues, en 2 o 3 tares pues, se'n va amargada cap a casa, no? I això és molt complicat, no? Tindre el nivell d'exigència i de competència en els entrenaments. Pues, al partit, pues, al final, pues, quan tu tens no expectatives tan altes, sinó que al final pues, hi ha molta gent nova, d'intentar fer les coses lo millor possible, i bueno, pues, al final, pues, quan en el minut 15 no, pues, el resultat és un 0-2, al final sense que en el partit passi res, sí que és veritat pues, que potser l'equip està un poc imprecís, tal, però sense que gairebé passi res, pues, ficat en un 0-2, pues, això, pues, la veritat que al cap pesa, no? Sobretot quan tu vols fer les coses tan bé, veus també que la gent amb raó pues, bueno, com s'impacienta, també esperava una altra cosa, la gent potser se fica un poc nerviosa, no? I potser ja quan vam voler reaccionar jo crec que també ens va costar molts minuts, ja va ser gairebé començada ja la segona part que vam intentar i ja no se va poder. La Nucía evidentment també va tindre molt de mèrit perquè va saber jugar amb el marcador, amb parar el partit, no? I jo crec pues, que això explica gairebé el que va passar. Escolta, Marc, has parlat molt bé de la plantilla que t'has trobat aquest any. És millor? Hi ha millor equip que la temporada passada? Jo crec que sí. Jo crec que al final, sobretot, millor compensada, no? Jo crec que en totes les línies hi ha jugadors molt bons i al final tu mires a la banqueta, no? I qualsevol pot ser titular, inclús els 3 xavals, no? que tenim, no? Que la veritat que estem molt contents amb ells, ens estan aportant molt i el dia a dia ens aporten també molt per intentar millorar, i com ja te dic, jo amb l'equip que hi ha i amb l'equip que s'ha format estic molt content i confiat que se poden fer coses interessants. Escolta, tu també que apuntes a la moda dels teus companys de partit a partit o ets ambiciós de cara a aquesta temporada globalment? Bueno, està clar, no?, que al final, com a futbolista, no?, està clar que al final te marques sempre unes metes, no?, i a llarga duració, però està clar que al final tens que afrontar-lo tu pues, setmana a setmana, no? Però al final està clar que tots al final, pues, pel final de temporada està clar que tots sempre somniem en lo més alt, però està clar, no?, que n'hi ha que tindre els peus en el terra, sabem com és la categoria, que és molt igualada i això al final se trata d'anar a poc, no al final de voler abarcar molt, no? Al final tenim que anar, com bé has dit, partit a partit i ja veurem, no?, al final el que es va donant, però sí que n'hi ha que tindre una regularitat, no?, i anar sempre competint i tal al màxim. Escolta una cosa, abans ha parlat l'Àlex, bon amic i company teu, entens lo malament que ho passa, perquè que estan moltes nits sense dormir, per el suport que tu públicament has donat. Entens lo malament que ho ha passat l'Àlex? Sí, clar, al final és un tema complicat, no?, que al final ningú jugador ens agradaria viure, no? Al final quan estàs en un lloc que tu has estat a gust, no?, que has fet un bon paper, al final pues hi ha decisions que al final que no depenen de tu, que te deixen fora per circumstàncies,
i al final està clar que és un tema molt complicat, que al final ell mateix sap el que ha passat, però bueno, gràcies a Déu no el tenim així amb nosaltres, ja és un mes de la plantilla, jo sé que ell està molt content i els companys i el club jo sé que també, i ara bueno, intentar ajudar-lo, intentar estos dies que ha passat mal, de que estigui lo millor possible i bueno, i ara ja sumar i ja està, ara ja és que estem ja, la plantilla que estem ja ara a mort.